Estem a finals de l'edat mitjana i només hem vist mostres de textos escrits en protoromànic, les primitives llengües romàniques. Hi havia hagut, però, literatura des del segle V al segle X? Evidentment sí, oral, i avui està perduda. Fins al segle XII no trobarem conservats els primers textos literaris en llengua romànica, tot i que ja sabem pel Concili de Tours del segle IX que la gent ja no entenia el llatí dels clergues perquè parlava una altra llengua. Per tant, ens endinsem ara en la baixa edat mitjana, que serà realment el moment històric on apareixerà la literatura en llengua romànica. La baixa edat mitjana s'esdevé des del segle XI al segle XV. La coneixem per als canvis importants que hi va haver a nivell econòmic, amb el desenvolupament molt fort del comerç per la Mediterrània i cap al Llunyà Orient, a nivell de classes socials perquè es desenvolupen les ciutats degut a un creixement demogràfic, a la política econòmica i degut a la riquesa que porta el comerç, i apareix una nova classe social que són els burgesos, que són aquests mercaders i els artesans que viuen a les ciutats i que intentaran disputar el poder polític a la noblesa i guanyar-se el favor del rei. És una època que l'Església encara té tota la fortalesa, que continua fent-se càrrec de la cultura, ara a través de les universitats que apareixen en les grans ciutats, que desenvolupa l'evolució del romànic en l'estil gòtic de les catedrals i dels palaus, i també és una època en què les monarquies es van consolidant i la monarquia esdevé autoritària, tot el poder recau sobre el rei. També finalitza la influència àrab a la península ibèrica i té lloc una de les grans epidèmies de la història de la humanitat, que és la pesta bubònica, que va tenir lloc al segle XIV. L'imperi bizantí desapareixerà amb la presa de Constantinoble per part dels turcs i la corona catalana-aragonesa veurà el seu moment de màxim esplendor amb les conquestes de la Mediterrània, però acabarà també unint-se a la corona de Castellà i desapareixent com a nació. Entre els segles XI i XV es produeix el ressorgiment de les ciutats com a nucli polític i econòmic i social de la zona europea. Les innovacions tècniques feudals com l'arada normanda sobre rodes i els bous, la ferradura, els molins d'aigua o de vent o la rotació trienal dels conreus, a més de l'aturada de les invasions nòrdiques, van provocar un creixement demogràfic important. L'any 1000 hi havia 30 milions de persones a Europa i 340 anys després ja eren 75 milions. L'excedent agrícola va provocar que les ciutats o burgs anessin creixent i que es fessin fires i mercats. Els grans comerciants rics es van apropiar del govern de les ciutats. A més, expandien les seves rutes cap a l'Orient Llunyà i els vikings van arribar a Grenlàndia i possiblement a Amèrica, a més que les successives croades per recuperar Terra Santa estimulaven l'intercanvi amb el Pròxim Orient. Les innovacions tècniques també van millorar el sector tèxtil amb el teler, la filosa i la roda hidràulica. Això va fer que els artesans comencessin a agrupar-se en gremis i ja eren homes lliures, igual que els comerciants. Tots dos grups constituïen una nova classe social, la burgesia, tot i que els artesans eren la seva classe baixa. Els reis els concedien drets a canvi que ells paguessin impostos i els burgesos van guanyar poder enfront de la noblesa. Apareix l'economia monetària i financera. El comerç a través de la Mediterrània tenia com a grans ports Venècia, Gènova, Barcelona i València i es comerciava tant amb el nord d'Àfrica, les ciutats de Tunis i Alger, com a la zona de Terra Santa. Al nord d'Europa hi havia una altra ruta comercial entre el Mar del Nord i la Mar Bàltica, on es comerciava amb teixits, fusta, pells i cereals. Mentre els vikings havien descobert Grenlàndia i hi van viure a prop de 500 anys, fins al punt que van arribar a Amèrica cap a l'any 1000, però no hi van crear un assentament estable. Els vikings d'Europa Occidental eren anomenats normands, que significa homes del nord, i també van arribar a comerciar amb Bizanci. El seu art, pel que fa a l'arquitectura, són grans edificis de fusta amb sales enormes i sostres punxeguts, i pel que fa a l'escultura, són peces de fusta amb formes zoomòrfiques, i pel que fa a les arts aplicades són famoses les seves fíbules de llargues agulles. El comerç a llarga distància amb l'Orient Llunyà té com a protagonista Marco Polo, el mercader venecià del segle XIII. Als 17 anys se'n va anar a fer la ruta de la seda, que arribava a Catai i a Pequín, a la Xina, i que llavors era la capital del regne mongol. Va entrar al servei del Khan mongol, va fer carrera política i no va tornar a Venècia fins al cap de 25 anys. L'any 1298 va caure presoner dels genovesos, que eren rivals de Venècia per les rutes comercials, i a la presó va escriure el Llibre de les Meravelles, que narra els seus fantàstics viatges.
L'Església i la cultura a la baixa edat mitjana tenia com a principal objectiu convertir infidels. Volien aconseguir tornar a la unitat de l'imperi romà, convertint els jueus i els musulmans, perseguint les heretgies i atacant els cismes que es produïen en el seu si, com ara el cisma d'Occident, que va tenir lloc al segle XIV a principis del segle XV, on van coexistir al mateix temps dos papes, una a Roma i una a la ciutat d'Avinyó. També era època de pelegrinatges, com el Camí de Sant Jaume, que unia diverses rutes per tota Europa. Algunes de les reformes que es van fer durant aquella època van caure amb l'heretgia. Els càtars, els valdesos, els espirituals van ser perseguits per l'Església. Els dominics i els franciscans maldaren per fer croades contra els heretges. Per exemple, la croada albigesa a finals del segle XI a Occitània, comandada pel papa Innocenci III contra els càtars, que eren uns monjos molt austers que volien tornar a la pobresa, a la forma de vida pobra de Jesucrist. L'Església també va crear la Inquisició contra les heretgies l'any 1232. De seguida fou una institució temuda i odiada per l'arbitrarietat dels seus judicis, sentències i càstigs. Paral·lelament tenen lloc les croades, que a banda de ser una forma d'intercanvi comercial, no deixava de ser una acció bèl·lica que els regnes cristians organitzaven per conquerir Terra Santa, que estava en poder dels turcs. Terra Santa, que és l'actual Palestina o Israel, on va viure Jesucrist tota la seva vida, estava en poder dels musulmans des de feia temps. Molts croats portaven una creu sobre els vestits com a símbol de la lluita religiosa comandada pel papa i l'Església. La primera croada és de l'any 1095 i va arribar a ocupar Jerusalem des de 1999 a 1187. De seguida les altres croades es van succeir fins que a partir de la quarta croada van decaure en importància. La vuitena i última croada va acabar el 1272 i l'any 1292 les darreres tropes cristianes van abandonar Terra Santa, que des de llavors continua sent musulmana. L'Església havia anat adquirint molt poder econòmic i polític, va acabar independitzant-se dels reis i convertint-se ella mateixa en una organització política. El problema esclatà quan la riquesa dels clergues els va dur a la relaxació dels costums i que el poble els acusés de viciosos i ambiciosos. Per pal·liar aquesta situació van sorgir diverses reformes, com les ordes mendicants, que eren frares que feien vot de pobresa, duien vestits senzills i menjaven el que la gent els donava, quan anaven pels pobles i viles predicant. Per exemple, els franciscans, creats per Sant Francesc d'Assís al nord d'Itàlia, que volien convertir els infidels amb l'exemple, l'amor i l'oració, la predicació i la seva vida senzilla i pobra. En paral·lel van néixer altres ordes religiosos com els benedictins, creats per Sant Benet de Núrcia, al sud d'Itàlia, que practicaven l'oració i la clausura en els monestirs i que van donar lloc a les ordes del Cluny i del Cister, o els dominics de Sant Domènec de Guzmán, creats a Occitània, que feien escoles d'àrab per ensenyar als infidels. Durant la baixa edat mitjana van aparèixer les escoles capitulars prop de les catedrals, que eren centres culturals nous dins de les ciutats. Es van dedicar al mètode dialèctic i a la lògica aristotèlica, i ambdós farien canviar la teologia de l'època. Més endavant, al segle XII i també a les ciutats, van néixer les universitats o studium generale, dins les quals s'ensenyava la teologia, la ciència més valorada de totes. Allà es reunien savis de diverses religions per debatre i apareixien nous corrents ideològics. Els frares dominics solien fer-hi dialèctica sovint. L'escolàstica i l'enciclopedisme tenen lloc en el seu si i tot continuava fent-se en llatí. Apareixen les primeres universitats europees, com la Sorbona de París, Oxford, València, Salamanca, etc. Les primeres universitats catalanes són les de Lleida, el 1300, i Perpinyà, el 1350. El fet és que la cultura es secularitza, deixa de ser tan religiosa, perquè la burgesia comença a interessar-se per aprendre a llegir i escriure i creix l'alfabetisme de la població. Encara és un alfabetisme voluntari. Però els burgesos són més materials i pragmàtics i anteposen el plaer i el benestar a altres ideals, siguin religiosos o bèl·lics. La noblesa ha abandonat ja els castells i viu a les ciutats, on es dedica a activitats cortesanes com els tornejos, la caça i les festes, que aviat seran imitades pels burgesos. Cap al final de la baixa edat mitjana, cap als segles XIV i XV, es produeix una crisi econòmica i política important. Les causes pel que fa a l'economia són un seguit de males collites per culpa de la mala climatologia, l'aparició de la pesta bubònica el 1347 i uns quants conflictes bèl·lics provocats per les monarquies europees, que a poc es van consolidant
com a monarquies autoritàries. La monarquia autoritària del segle XV concentra tot el poder, s'imposa sobre la noblesa i unifica tot el territori, o bé mitjançant les guerres o bé per contractes matrimonials. Per exemple, la Guerra dels 100 anys entre França i Anglaterra, que va durar entre 1339 i 1453, va provocar que els dos exèrcits saquegessin camps i ciutats i provoquessin més fam i epidèmies. Va guanyar França, instaurant la dinastia Valois, amb el rei Lluís XI, mentre que Anglaterra entrà en un període d'inestabilitat que va portar a una nova guerra interna, la Guerra de les Dues Roses, entre 1455 i 1485, que enfrontava les cases de York i Lancaster. Enric VII, de la família dels Tudor, posaria Mentrestant, a la península Ibèrica, al segle XIII, els àrabs havien estat derrotats a la batalla de les Naves de Tolosa pel rei Alfons VIII amb un exèrcit de castellans, navarresos, catalans i aragonesos. Al 1230, Ferran III el Sant va unificar els regnes de Castella i Lleó, i Alfons X el Savi, el seu fill, va arribar a conquerir fins a Múrcia. Va unificar les lleis amb les 7 partides i va crear l'Escola de Traductors de Toledo, on es traduïen textos de l'àrab i l'hebreu al castellà. També va fer poesia, l'estudiarem en l'apartat de literatura. Més tard es produeix la unió de Ferran II de Catalunya i Aragó amb Isabel I de Castella, els famosos reis catòlics. Durant tot aquest temps de dominació àrab, hi havia una part de la població anomenada mossàrab, que eren els cristians que vivien en terres àrabs, i una altra part de la població, anomenada mudèjar, que eren els àrabs que vivien en terres cristianes. L'art mudèjar es veu en edificis com el Cristo de la Vega de Toledo, la Sinagoga de Santa Maria la Blanca de Toledo o l'Alcázar de Sevilla. Veiem, doncs, que França, Anglaterra i Espanya van aconseguint a poc la seva unificació territorial. A Itàlia i Alemanya, en canvi, no es va produir aquesta unificació fins al segle XIX. Itàlia, a més, en el nord tenia una sèrie de repúbliques independents, com Gènova i Venècia, el centre estava controlat pel papa i al sud, la zona de Nàpols i Sicília, havia passat al domini de la corona d'Aragó al segle XV. L'altra gran causa de la crisi va ser la pesta bubònica. Va arribar a Europa l'any 1347 dins de naus genoveses que venien de la Mar Negra. La malaltia es va escampar ràpidament gràcies a les rates i les puces. En un parell o 3 d'anys va arribar fins i tot als països nòrdics. A les ciutats és on va morir més gent per culpa dels contactes freqüents entre persones i la mala higiene. La malaltia provocava pústules o bubes, per això es diu pesta bubònica, i hemorràgies. Va matar el 50% de la població. La varietat de la pesta pneumònica matava el 100% de la població en 3 o 4 dies. Les conseqüències d'aquesta crisi del final de l'edat mitjana van ser una gran davallada demogràfica, un terç de la població va morir, la gent abandonà el camp i els senyors feudals van apujar els impostos als que encara hi treballaven, amb la qual cosa es van produir revoltes camperoles, i els mercats i fires van anar minvant i els salaris de la classe menestral urbana, els artesans, també, la qual cosa provocà que ciutats com Barcelona o Bruges entressin en decadència.